Tothom coneix les grans ciutats de Catalunya: Barcelona, Girona, Lleida o Tarragona. Però què passa amb els pobles més petits? Què passa amb Albanyà, Vilaür o Sant Llorenç de la Muga? Catalunya és un país amb grans riqueses culturals i naturals. Preparin-se per a descobrir la petita Catalunya. La comarca de l'Alt Empordà, situada al límit nord-est del territori català, amb una extensió de 1.357 km quadrats, és la cinquena comarca més gran de Catalunya. La seva població ronda els 141.000 habitants i està repartida en tres grans nuclis: Roses, l'Escala i la seva capital, Figueres. Del total de la població empordanesa, Figueres n'acull 45.000 amb prop de 20 km quadrats. Banyada pel torrent de Galligants, Figueres té diversos centres d'interès força particulars, com ara el castell de Sant Ferran, l'església fortificada de Vilatenim o la Torre Gorgot. Però dins de l'Alt Empordà també hi ha petits pobles amb grans històries. Comencem! Ens trobem al terme municipal de Palau de Santa Eulàlia. Un poble compost per dos nuclis, Palau i Santa Eulàlia, on s'hi troba el centre administratiu del terme. Entre els dos centres urbans arriben a un total de 101 habitants, tot i que la major part d'ells resideixen a Santa Eulàlia. Dels tres edificis religiosos dels que disposa aquesta localitat, l'església de Santa Eulàlia és de les més importants, tant en dimensions com en rellevància. És interessant això, perquè te n'adones de la importància que tenia la religiositat, no? Antigament, en el sentit de com un lloc tan petit, doncs hi puguin haver dues esglésies, no? I no petites del tot. En un nucli no massa llunyà un de l'altre, i segurament eren nuclis dispersos que la gent doncs vivia en masies, cases de pagès que treballaven i que doncs els diumenges anaven a missa, que és el que feien habitualment, no? És curiós això, i demostra la religiositat doncs de la gent en aquella època, no? Una està en el poble i l'altra als afores, adossada, no sé si és ben bé un castell, jo diria que és un castell, i que tenia potser la funció més de ser la capella del castell i que hi anaven la gent doncs, això que vivia en el castell. I però, en canvi, l'altra potser era la que es dedicava doncs, a la resta de la població. Tot i estar separat en dos nuclis urbans, Palau de Santa Eulàlia manté una història molt arrelada a unes edificacions memorables, tant per la seva importància cultural com per la història que els seus murs amaguen. Ens trobem al terme municipal de Sant Llorenç de la Muga. Una vila amb una població a l'alça que actualment compta amb més de 240 habitants. I ara actualment d'habitants estem a 248. D'aquests 248 que visquin al poble potser som 180, 190. I la resta són gent que tenen casa aquí al poble, però que són de Barcelona, són d'altres indrets. I prefereixen estar empadronats aquí que estar empadronats en un altre lloc. Fermament assentat a la vora del riu Muga, compta amb una riquesa molt diversa, tant en paisatges, recursos naturals i monuments històrics.
Un dels altres centres culturals rellevants és l'església dedicada a Sant Llorenç, patró dels oficis que treballen amb foc, com ara forners o terrissers, i que se l'invocava per demanar protecció en contra dels incendis, molt comuns durant la seva festivitat. Bueno, per nosaltres com a emblemàtic és tota la fortificació del poble, que havia sigut un poble murallat, hi ha les torres d'entrada i sortida i una que dona en el riu, el que és el campanar, la torre dels moros, que és la que heu estat ara fa poc, i els dos ponts, el pont vell i el pont de Sant Antoni. I el riu és un atractiu important per al poble. Com altres pobles d'aquesta zona de l'Alt Empordà, tenen un centre d'origen medieval molt interessant, molt ben conservat. Suposo que el fet de que durant uns anys un sector de l'alta burgesia catalana, el que es coneix com la Gauche Divin, doncs s'instal·lés en aquella zona i arreglessin cases, doncs ha servit per mantenir un patrimoni històric i cultural doncs molt important. L'última icona històrico-cultural a destacar d'aquest poble és la Torre de Guaita, també coneguda popularment com la Torre dels Moros. Erigida durant el segle XIII, ofereix una immillorable vista de la vall del riu Muga i, òbviament, del poble de Sant Llorenç, deixant al descobert la major part del casc històric. Les torres de Guaita són unes torres molt habituals en llocs de pas. Històricament en podem trobar doncs, en els llocs de Catalunya, no? Tant a la costa, no? Que defensaven dels corsaris en el seu moment, no? L'època moderna i això, com a qualsevol lloc de pas trobem sovint llocs de torres de vigilància, que posteriorment és molt curiós perquè s'han anomenat moltes vegades torres de moros, és a dir, tot allò que és antic hi ha la tendència a dir-ne dels moros, no per res, no vol dir que fossin els moros qui la van construir, sinó que justament, com que és antic, es deia dels moros, i com que abans hi havia a Catalunya, a l'època doncs, del medieval, doncs, hi havia estava ocupat pels sarraïns, doncs es diu, com antic, moros. Però tenien un valor molt important, i et dic perquè estaven de vigilància als llocs de pas. Per tant, possiblement en allà hi havia sempre un camí important que comunicava, doncs, possiblement de cap a França devia anar, i llavors era un lloc estratègic, per tant, important per la vida dels pobles que hi havia allà, no? Que eren pobles molt dispersos. Conduint uns 7 quilòmetres de distància des de Sant Llorenç de la Muga en direcció est per la carretera GI-511, arribem al terme municipal d'Albanyà, un poble amb una sorprenent extensió vers la quantitat d'habitants que hi ha actualment. Actualment el número d'habitants em sembla que a 1 de gener del 2014 estem a 168, entre els dos nuclis. El nostre terme municipal és el més gran de la província, amb 94 quilòmetres quadrats. Val? Agafem des de França fins a la Mare de Déu del Món, fins a Beget, Sales de Llierca, per tant tenim una població amb territori molt extensa, amb un paisatge molt peculiar per tractar-se de l'Alt Empordà, per aquesta situació geogràfica que us he dit. Com a nuclis històrics que em comentaves, doncs tenim 14 esglésies romàniques dintre del terme municipal. La principal d'aquí és l'església de Sant Pere i llavors tenim 14 esglésies escampades dintre el territori. Aviam, Albanyà es trobem actualment a 24 quilòmetres de Figueres i el que busca la gent aquí és la tranquil·litat de no viure en una ciutat, dels estrès diaris, i amb les trobem que hi ha gent que està visquent aquí que baixa a treballar doncs, a Figueres o a altres parts de la comarca. El turisme d'Albanyà es centra molt en el turisme rural i l'excursionisme, com també fan els pobles veïns de l'Alt Empordà.
El càmping Bassegó de Parc, situat a les afores del poble, ofereix un centre turístic necessari tant per al poble d'Albanyà com per la zona occidental de l'Alt Empordà. L'última parada d'aquest viatge ens porta a Siurana. Amb poc més de 170 habitants, aquesta localitat, situada al centre de la comarca, comparteix nom amb una localitat del Priorat, també anomenada Siurana de Prades. Siurana de l'Empordà, per diferenciar-la correctament, té diversos centres culturals importants. Tot i estar, evidentment, restaurats, aquest fet no li resta cap mena d'importància a la història que ens poden explicar. Suposo que el nivell de restauració és, bueno, és el que ha de ser. No? Suposo que tot aquest tipus de patrimoni està molt vetllat per les institucions i, per tant, suposo que és una restauració que, aplicant-hi nivells tècnics actuals, doncs segueix, manté el format i l'estètica original. Clar, des del punt de vista de la docència, tots aquests municipis de l'Alt i algun del Baix Empordà que tenen aquest patrimoni, que tenen aquests centres històrics, doncs són bàsics perquè d'alguna manera serveixen per portar els alumnes a un viatge en tres dimensions al que podia ser una ciutat medieval. I penso en Ventalló, penso en Pals, doncs municipis que realment tenen un valor pedagògic molt important, que realment són autèntiques ciutats museu. I per tant, doncs, cal apostar-hi, no? Cal apostar-hi. En aquesta primera edició de La Petita Catalunya hem descobert nous racons de l'Alt Empordà. Els esperem a tots al proper episodi, on explorarem més a fons la comarca del Ripollès. Fins ben aviat!